Soc el Julià Pérez, alumne del Màster d'Educació i TIC de la UOC. En aquesta breu presentació explicaré les conclusions més rellevants que s'han dut a terme als debats. Descriurem què són els MOOC per dintre, quins són els seus punts forts, els dèbils, llurs amenaces i oportunitats de futur. Els MOOC són cursos massius, oberts i en línia, avantatges dels quals, segons les aportacions al debat, són els següents. Són gratuïts, hi ha un professor o professora especialistes, hi ha interacció per a la creació conjunta de coneixement i són oberts, és a dir, faciliten l'arribada del coneixement a qualsevol persona que tingui interès i ganes d'aprendre. D'acord amb la literatura més recent, en un interessant article d'aquest any, compartit al debat, González de la Fuente esmenta que els MOOC són valorats com un format d'èxit i són el futur per a l'adquisició del coneixement online. Des de l'aparició del primer curs considerat com a primer dels MOOC, a 2008, el teniu a la imatge, els cursos en línia, massius i en obert han suscitat un gran debat acadèmic des del seu llançament al gran públic a partir de 2012. Avui hom pot afirmar que els MOOC continuen mantenint el seu potencial intacte, l'e-learning. Segons dades recents de 2016, la progressió d'usuaris que estan fent servir els MOOC segueix en augment. Les necessitats de formació electrònica en la societat segueix creixent i els MOOC són la principal porta d'entrada al coneixement. La seva estructura senzilla i assequible han tingut una gran acollida. Un MOOC té una estructura que alguns autors ja la defineixen com un estàndard i això està contribuint a la seva generalització, acollida, difusió i èxit. Vegem aquesta estructura. Un MOOC és un curs online, durada del qual oscil·la entre 4 i 10 setmanes. Té una data d'inici i una altra d'acabament. El curs oferta vídeos amb xerrades formatives, material addicional de descàrrega, referències a la xarxa, exercicis i test d'avaluació, també activitats d'avaluació entre parells, peer-to-peer, i un esquema de fòrums i d'altres ferramentes socials per a generar una comunitat d'aprenentatge. La càrrega de dedicació no sol passar de les 4 o 5 hores de treball setmanal i cada setmana sol coincidir amb un mòdul, tot i que la majoria dels mòduls estan oberts des de l'inici del curs. La característica fonamental d'aquest format és la comunicació en vídeo. Ara, a través d'aquest es transmeten coneixements mitjançant la xerrada d'un docent que es dirigeix als seus estudiants en un pla mitjà. De vegades, el professor es recolza per diapositives o missatges en el mateix pla. Aquesta metodologia, però, es relaciona amb les arts antigues de l'oratòria i la retòrica. En altres paraules, la classe magistral. Una de les crítiques que més s'han debatut ha estat l'alta taxa d'abandonament que tenen els MOOC en l'actualitat, gairebé del 90%. També, com hem dit abans, la manca d'innovació i l'absència del reconeixement oficial de la formació són altres aspectes que s'han assenyalat com a punts dèbils i amenaces d'aquesta metodologia d'e-learning. Per tant, són realment innovadors? Són una eina eficaç de formació universitària? Haurien de deixar de ser gratuïts i així obtenir un certificat? Són una eina de màrqueting de grans institucions? Per a què volem els MOOC? Són un èxit en realitat o més bé un fracàs? Aquestes són algunes de les preguntes sobre les quals s'ha debatut. Com ja hem esmentat, gairebé el 90%, segons diversos estudis, de les persones que s'inscriuen en aquests cursos en línia no arriben a finalitzar-los. Alguns afirmen que pel sobreesforç que els suposa i d'altres que després de veure el primer vídeo el deixen perquè no s'ajusta a les seves expectatives. Aquestes xifres d'abandonament potser sigui una de les crítiques més rellevants que han rebut els MOOC des dels seus orígens. McIntyre, expert en educació introduït al debat, diu que allò que determinarà l'èxit dels MOOC serà la qualitat dels seus continguts i la facilitat d'ús i distribució de la plataforma.
Pel que fa a la pregunta per a què volem els MOOC, s'ha establert el debat que són útils per a aquelles persones que busquen completar la seva formació en un tema en concret, la qual després poden incloure al seu currículum o simplement quedar-se amb l'experiència i la competència adquirides per tal d'enriquir el seu bagatge i potser fer-ne ús al món laboral. Una altra modalitat dels MOOC ha estat debatuda, com ara els MOOC corporatius. La introducció en l'empresa d'aquesta plataforma permet, entre d'altres, augmentar la productivitat dels recursos humans de l'empresa i, per tant, els seus beneficis. Així mateix, les persones que treballen a l'empresa que implementa MOOCs actualitzen els seus coneixements i les seves habilitats en el camp on es desenvolupa la seva tasca professional i, com la resta dels MOOC, són gratuïts i accessibles en qualsevol moment des de qualsevol lloc. Com una aproximació a les conclusions obtingudes durant el debat, destaquem aquelles en què s'ha dit que les certificacions oficials poden esdevenir com una de les tendències de futur dels MOOC. S'ha demostrat que aquest tret té una relació directa amb la motivació, la disponibilitat i la finalització dels MOOC. En relació amb això, també s'ha evidenciat que són pocs els elements intrínsecs a la formació que motiven l'acabament del curs. Per tant, la possibilitat de la certificació, probablement amb pagament, sigui avui un dels factors més determinants perquè els cursos es finalitzin. Moltes gràcies.